El que demanem avui a la població és que reactivin. Ara més que mai hem d'unir forces, s'ha de fer notar la nostra presència i ser molts al carrer, i amb aquesta massa de gent decidida i encoratjada serà amb la que acabarem la revolució fins a la ruptura amb el règim de 78. Perquè els que vindran avui són els decidits, els que cada dia militen i els que s'organitzen són els que faran possible que acabem la revolució, que vam començar el referèndum del 17 i realment proclamem la República Catalana.